Hola a tots, benvinguts a una nova entrega d'aquests vídeos que estem fent amb l'Ajuntament. Espero que els que estem fent fins ara us estiguin servint de molt i sobretot us ajudi a passar aquest confinament de forma més activa. Amb la proposta que us faré avui, sortirem una mica del treball que hem anat realitzant en aquestes primeres sessions i ja introduirem una miqueta més d'intensitat, sempre amb calma, però perquè aneu notant des de casa que estem fent passos i els passos són positius. Llavors, què farem avui? La idea és que, com heu anat veient aquests dies, us he ensenyat bastants exercicis diversos, alguns d'estiraments, la majoria, hem afegit una mica la força, però sobretot tot el cos. Llavors, la idea de la sessió d'avui és implementar tots aquests exercicis de forma consecutiva, és a dir, en format circuit. Com ho farem? Seleccionarem 5 exercicis i aquests 5 exercicis els realitzarem un darrere l'altre. I així el que farem és dues coses. Un, que hi hagi menys temps de descans, per tant, la intensitat augmentarà, que és el que estem buscant. I segon, com que repetirem aquesta seqüència 3 vegades, el volum de l'entrenament serà major i, per tant, els beneficis també aniran en augment. Llavors, anem a escollir aquests 5 exercicis que us seran ja molt familiars. Un primer exercici, és important dir-vos que abans de fer el circuit podem fer el vídeo 1, el vídeo 2, a mode de calentament, d'escalfament, per després introduir-nos ja dintre d'aquest circuit, que ja és un repte per alguns de nosaltres. Llavors, en un exercici col·locarem una cadira i la cadira la podrem tenir o per directament seure'ns i tornar-nos a aixecar, o a mode d'estímul de quan toco, m'aixeco. Toco, m'aixeco. O baixo, m'aixeco un moment, l'esquena recta, em preparo, faig força amb els talons i pujo. Llavors, amb aquest exercici, recordeu que sempre triem l'aire al moment de separar-nos de la cadira. Llavors, és molt important que noteu treballar les cames sense dolor a la lumbar, això vol dir que hi ha una pressió excessiva, per tant, hauríem de buscar algun element per donar una mica més d'altura a la cadira perquè us poguéssiu quedar en una posició més correcta i que hi hagi menys pressió. Segon exercici, ens col·locarem amb les mans en aquesta cadira i des d'aquí aguantarem la posició. Comptarem fins a 20. El primer exercici realitzarem les repeticions 15 vegades. 15 vegades ens assegurem a la cadira. El segon, aquí aguantarem la posició i des d'aquí el que farem és intentar aixecar una cama i aixecar l'altra. Traient l'aire quan estiro la cama. Intentant realitzar un màxim de 10 aixecaments. 1, 2, 3, 4, fins a 10. Hem de notar treball a la musculatura abdominal i al moment d'aixecar la cama, a la part posterior de la cama. Glutis i aquesta musculatura d'aquí, els isquiotibials. Tercer exercici. Agafarem i ens estirarem al terra. Des del terra, el que farem és col·locar-nos de genolls i des d'aquí estirarem de forma alternativa braç i cama oposada. Un, torno al mig. Trec l'aire. Trec l'aire. Intentem que la pelvis no roti ni a un costat ni a l'altre, sinó que apretant l'abdominal, recordeu, mantenim la posició. Sí? 10 moviments per costat. Ja tenim el tercer fet. Anem a per el quart, per treballar una mica els braços. Des d'aquí ens col·loquem de genolls i el que buscarem és treballar una mica en format flexió. Des d'aquí i em separo. Esquena recta, m'apropo al terra i em separo. Si és un exercici que ens resulta complicat, podem ficar una petita altura, com podria ser la cadira, i des d'aquí realitzem l'exercici. Fins a 10. Així, estimulem la musculatura pectoral, tríceps, els ombros, una miqueta tota la part de la cintura escapular. Últim exercici. Serà un exercici que anomenarem isomètric. Isomètric significa que no hi ha moviment, però sí que hi ha tensió. Per tant, mantindrem una posició i aquesta posició serà lo suficientment complexa perquè no té el treball. Llavors, clavo els colzes al terra, genolls al terra
i contem fins a 20 en veu alta. Si ens és fàcil aguantar aquesta posició, traurem dos punts de recolzament, que en aquest cas seran els genolls, i mantindrem a dalt la posició. Per tant, l'abdominal, respirant, sempre que no tinguem dolors lumbars. Llavors, un cop hem acabat aquest circuit, el que fem és repetir-lo, si podem, dos i un màxim de tres vegades, sobretot perquè noteu demà com us aixequeu, no? Per tenir una mica de feedback, de dir si estem anant pel camí equivocat, si la intensitat és massa alta, i així una miqueta anem coneixent una mica més cadascú el seu propi cos. Desitjo que us agradi molt aquest circuit i sobretot que el sigueu fent a casa. Una abraçada molt forta.